Hem de fer així, vale? La volta. Vinga, mira, mira, mira. Així, així. Vale? Vale, noi, ho haureu de fer tots així. Mira, mira. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Especime és una associació que treballa acompanyant a persones amb greus discapacitats intel·lectuals i ho fa des de 3 serveis, l'escola, el taller i 10 llars que tenim repartides per Barcelona. L'esport intentem que sigui bastant transversal, des de que som molt petits a que som grans, perquè creiem que realment fent esport milloren la salut i l'humor i una mica tot. I en fem bastant, la veritat és que cada dia fan alguna cosa d'esport. Corre, corre! Molt bé, molt bé! Molt bé! Xoca! Mira, i ara hem de fer foradet. El fas tu, el forat? Vinga, va, fes tu el forat, fes un forat aquí. Vinga, mira, tenim el forat fet i ara, mira, això el plantem aquí, Tete. Molt bé. L'hort és una forma de no només de fer activitat física, com bé has dit, sinó també de tema estimulació basal, estimulació sensorial, les olors, el tacte, bueno, i també de cuidar l'entorn, no? Una mica, que finalment això és casa seva. Carlets, us olorarem l'escau l'oral l'Antònia, vale? Mira, això és lavanda, en català espígol. I mira, veus, si fas així, mira, Carletxos, mira, si fas així i sense arrencar, mira quina bona olor. Ho vols provar, tu? Els tallers són una continuïtat a l'escola i el que es tracta és de ressignificar els seus dies, no? De donar valor als seus dies i de fer activitats que a ells els agraden. L'important és preguntar què els agrada i què els ve de gust fer. Per mi és el més important, no? Saber què els fa feliç i tractar de ser un intermediari entre la situació i la seva felicitat. Tenim música, tenim estimulació basal, sensorial, anem a piscina, fem trekking per aquí pels voltants, per sort esports adaptats. L'activitat física, tenint en compte que molts són alumnes que a partir d'un diagnòstic també tenen certa afectació física de mobilitat o alguna cosa, treballar la part física, igual que fan les seves sessions de fisioteràpia, és bàsic per la salut d'aquests alumnes. Cada any fem la cursa a la Milla de Sarrià, que li diem la correm junts. La milla, aquí per nosaltres ja és un evento anual, és com una festa per tots. Una cursa que es fa al barri de Sarrià, per allà al passeig de Reina Elisenda. És una milla que són 1.609 metres i es tracta que tothom ho pot fer, però depèn de les necessitats, doncs necessites més suport o menys i per això tenim el corredor solidari, que és la persona que acompanya a la persona amb discapacitat. A través de la milla i tot, hi ha el que és tot la participació, la inclusió social a través de l'esport, que no és només com una teràpia, sinó que també dones i reps a la societat. A part del que és el treball d'aprenentatge, convé que tot sigui en societat, que sigui en altres escoles, si no quedaríem més endogàmics, més tancats aquí només als grups d'educació especial. Corre, corre! A la milla vindràs? Sí, I t'agrada la milla? sí, Lourdes, a tu t'agrada fer esport? sí. Et canses o no quan fas esport? A vegades sí.
Però et treu el mal humor, l'esport? No, No? No et treu una mica el mal humor? no. No, jo crec que sí, que després de fer esport estàs més contenta. Cansada però contenta. Sí, Sí o no? sí. I el missatge és que tots podem fer el mateix, simplement necessitem més o menys suports per fer-la.